política, no? Segur que hi ha, i no. Un cop més jo m'equivocava, d'aquella la ignorància de la vida. Bé, aquest any 2017 fa 500 anys que Martí Luter a Alemanya va iniciar la reforma protestant. Aquest és un esdeveniment històric molt important que és commemorat a tota Europa i fa uns anys vaig constatar que la cultura catalana no disposava de cap obra que estudiés en profunditat el protestantisme i per això vaig començar un treball que ha durat 5 anys de recerca per diferents punts d'Europa estudiant la història del protestantisme als països catalans. Una religió que a Catalunya és la segona en nombre de centres de culte i que en el conjunt dels països catalans representa al voltant d'uns 400.000 creients i uns 1.000 centres de culte. Bé, el llibre, òbviament, a poques hores de Sant Jordi, doncs, és un llibre que fa pensar doncs, que pot funcionar. De fet, va sortir fa uns mesos i està funcionant molt bé, fonamentalment perquè no només no hi ha cap llibre que estudiï aquest tema, sinó perquè és el primer que estudia el protestantisme des dels inicis fins ara, que l'estudia a nivell de Catalunya, País Valencià i Balears, i estudia totes les branques del protestantisme, no només una sola, sinó totes. Per tant, això el fa un llibre més atractiu, no només pels protestants, sinó pel públic lector en general, interessat per temes del país i de manera particular també pels historiadors.